Amorsador, Bon dia. rutas musicales a Santa Cecilia de Cullera. Opinió del públic. Vale, va, vamos para allá. Si escasseja i t'envia. Què tenim per així, Ferrus? Mireu, per així tenim un niu. Estos són els dos primers entrants, ¿vale? Així de la ruta dels Mosas, com sabeu, són dos entrants i després va el plat principal, que és un altre plat elaborat i tal. En este cas tenim un niu de guatla, ¿vale? Que són ous de guatla, en blanquet per damunt i per així alls tendres i creïes paja, que són creïes palla, fregides. Simplement a la mà, creïes. Veu el relleno? Està molt bo el que és la cebeta en l'alls tendres. Està molt ben alineada de sal, això li dona el punt de cruixent, el blanquet també està boníssim i és un toque, el toque de l'ouet, és que és com si fos un ouet de codorniu, estic salivant. I per així, Arnau, què tenim? Aquí tenim una ensaladeta valenciana, típica d'ací, i després unes clochinetes valencianes també, en terreno, en verduretes. I mireu la clochineta valenciana que agarra jo ahí en un poc de verduretes. La clochina valenciana la millor, la del terreno és la millor. Són d'ací de Cullera? D'ací de Cullera. Visiteu Cullera. Aquí tenim un cachopo valencià de ternera amb botifarra en ceba i formatge de catí. Mireu, està relleno de botifarra i formatge, tio. I diu això, que bomba, un cachopo valencià. Mare meva, que pinta, La veritat que està espectacular. Teniu que venir a Santa Cecilia a provar-lo. Bueno, així tenim un chivito, ¿vale? Però en la versió del musical és que porta, en lloc de llomello o pechugueta, porta pechuga empanada. Anem a tastar-lo. La pechugueta se nota un poc així més cruixent. La tomaqueta no porta ou en este cas, és sense ou, però sí que porta el bacon i el formatge per damunt. Ah, les desmunta el dos. Avui canviem l'entrepà per una bona hamburguesa. Què porta aquesta hamburguesa, Miaio? Ara li ho preguntes, cabró, que està per animós. Ire, això. Apreta-li i veuràs. Mare meua. Porta de tot, Porta carn de vedella, de ternera, tomaca, Jo què sé, de tot. Increïble. Què vos pareix la ruta que s'han fet a Sicilia? Em pareix una idea molt bona per fomentar la restauració del poble. Igual, pels que som del poble, que a voltes n'hi ha puestos que realment no arribes a anar, a provar, a conèixer, com iniciativa turística també per la gent de fora, que n'hi ha coses també per la zona poble. Esta chica s'ha demanat un salto. A esta chica no la grabem. Sí que m'agrada, però algo que jo sé. Que has fet un brunch, avui? No, esta chica no la grabé. Bueno, però així tenim uns amorsadors. Què passa, amorsador? Bon dia. I qui s'ha demanat el de la ruta, el menú de la ruta? I qui s'ha demanat? El cachopo y la hamburguesa. I què opineu de que una hamburguesa estigui en un almorzar? Vos pareix bona idea? No me diga la verdad. Es innovador. Ai. Bueno, almorsadors, per així tenim una torrija, ¿vale? Que és una rosqueta nou, que se diu, i està acompanyada d'un xelaet de licor d'arròs casolà, que fan així en el musical. Com està? Pelayo, no m'has deixat gravar, te la sacaba ja. No, Pelayo. Mira mal que n'hi ha uno para cada uno. Ja, mira, cada uno tenim el nostre. Unes rosquites d'ou, la provarem. Monta molt sense aroma de llima i està molt ben cremat, la veritat. El almorzar es maravilloso. Lo almorzar, ¿qué coño? Lo mejor del día es el almorzar y per la nit No, perdona, yo de matí el sexo y después la mora. Hombre, pero supongo que pero vengo muy bien per la hamburguesa. Hombre, si es una de McDonald's y de eso, no. Pero agarra una hamburguesa ben bona de carne de cavall así en el y Santa así Cecilia, en Santa Cecilia, la fan un poquito a la plancha. y te fiquen el puntito y en la bandereta de Santa Cecilia. Hombre, me agarra una Burger King o Happy Meal de eso, no. No jodas, no te lo aseguré. No te lo Ahora, el aseguro. meu morra preferit és
tortilla a la francesa en 2 pencos de cansalada passadet a la brasa, no? Lleugeré, no? Lleugeret, sí, ei, m'agarreu dient alegria.